El primer premi de la Loteria de Nadal ha tornat a tocar a Reus per segon any consecutiu. En aquest cas es tracta del número 72.897. Això significa que per cada dècim els premiats s'han endut 400.000 euros. El més conegut, el que més se juga, el que moltes vegades hi ha gent que no és usuària d'aquest tipus de jocs, però per Nadal és estrany que no porti o un dècim o una participació del col·legi de la canalla, etc. Tot aquest tipus de participació acaba arribant al públic en general i que molta gent que no és usuària d'aquest tipus de jocs acaba jugant-hi. És estrany que ningú o que hi hagi algú que no jugui, si no un dècim, una part d'aquest dècim. Que nosotros nos acabamos enterando que nos toca el premio cuando nos llaman por teléfono. O sea, nosotros cuando sale el número premiado, ya hace un rato que por la tele ha salido. Entonces nos enteramos cuando nos llamaron por teléfono a la radio y nos dijo que si estábamos contentos porque habíamos dado el primer premio, claro, y nosotros no lo sabíamos. Empezamos a gritar todos como locos y claro, fue súper, todos aquí saltando, súper divertido. Normalment seguim el sorteig en directe, a través de l'ordenador, i quan surt el número, normalment tenim la nostra base de dades, verifiquem si aquest número el tenim o no el tenim. Clar, quan el veus aparèixer, el va tindre que mirar 2 o 3 vegades, i a partir d'aquí ja comença tot el rebombori, ¿no? Alegria, festa, crits... El que le gusta el fútbol es como ganar la Champions, porque llevas un montón de tiempo jugando y el último partido es ganar la Champions, es ganar la lotería, es el final. I el telèfon comença a sonar, això és molt curiós. Tots els medis s'intenten posar en contacte amb nosaltres, no? Per dir com es viu, quants afortunats hi ha. Y a nosotros no nos ha tocado ninguno, o sea, nada, cero. Pero vivirlo es muy bonito. En el moment que tu dones un premi i que recompenses d'aquesta manera la fidelitat del client que porta anys comprant-te, doncs de moment te satisfà molt, encara que tu a nivell particular no juguis res. Nosaltres vam tindre un augment en ventes de Nadal, concretament d'un 40%. Ese mismo año, justo después de que se diese el premio, sí que para el sorteo del niño el incremento fue sustancial. Luego, el año siguiente, en venta de lotería de Navidad, sí que aumentaron las ventas también a través de la página web y esperemos que continúe, que se mantenga ese nivel o aumente. És un sorteig que comença el juliol, acaba el desembre. És a dir, si hi ha hagut una afluència bastant generosa durant aquest període de temps, al desembre, les 3 últimes setmanes, la fluctuació de gent que ve a comprar és molt superior.